El segon dolor que celebrarem és la fugida a Egipte. El pare, la mare, Maria i Josep protegeixen el seu fill davant d'un perill, que no cal anomenar la quirera, eh, anant-se'n del, del seu lloc. Això es recordo també a tantes persones que per dificultats diverses tenen queixit de la seva terra, dels seus llocs. No?